Jo començaria fent una petita reflexió sobre el que és l'espai creatiu, no? És evident que quan estàs dintre del treball, no? Escolleixes, diríem, quin serà el teu mètode, quines són les eines que utilitzaràs, què és aquell àmbit en el qual tu et trobes bé per poder desenvolupar-te, per poder-te desenvolupar, eh, aleshores és quan et dones compte de que es genera un lloc, es genera un espai, no sé ben bé definir què és, en el qual esdevé una interrelació molt forta entre el que tu planteges, el que estàs fent, l'obra, diríem, no? I tu mateix com a persona, no? I això és un lloc, no?, en el qual, doncs, tot l'altre hi és afegit, diríem, no? Tot l'altre hi és afegit. Tot l'altre no és afegit. Està en un altre lloc, no? Està en un altre lloc. Però concretament en aquest espai entre l'obra i tu s'estableix un àmbit creatiu de diàleg que hi ha que tenir en compte, i més avui en dia, penso jo, no? Jo no renuncio a l'objecte com a element, artístic, no? És a dir, la creació transportada a un lloc on aquell lloc es converteix en un objecte que després serà l'element comunicatiu. No sé si serà l'objecte de canvi, intercanvi mercantil i totes aquestes històries que venen de molt enrere i que d'alguna forma ja s'han anat superant en diferents etapes, no? Però que queda és un objecte. Per tant, jo no necessito, és a dir, jo necessito l'objecte per poder dialogar i poder avançar i poder descobrir. Jo diríem que aquest espai creatiu no l'ordeno jo, sinó que l'ordena, diríem, la pràctica, és a dir, l'ordena l'experiència creativa. I en aquest caminar dins aquesta experiència on es van obrint els camins, on d'una forma intuïtiva i moltes vegades sense saber per què vas escollint un o l'altre. I segurament, en el pas del temps, això anirà configurant una miqueta, doncs, lo propi com a ser, com a individu, no? No com un ser representatiu, possiblement més enllà del propi individu, però, en tot cas, una representació d'un individu. I a partir d'aquí, diríem, ja serien els altres espais, els altres àmbits, qui li donaria la importància a aquest factor individual, no? Per les raons que sigui, jo he escollit treballar d'aquesta manera. Per les raons que sigui. I és l'obra qui m'obre la idea. És l'obra qui em diu per on puc anar. I jo escolleixo després. I hi ha un nou pas. I aquest nou pas torna a descobrir noves vies. I aquestes vies sempre tenen a veure amb allò que està errat. Mai té a veure amb allò que ha sortit bé, o amb allò que ha sigut efectiu, o amb allò que ha sigut estètic, o amb allò que ha sigut positiu. En aquell camí t'has donat compte de que hi ha hagut alguna cosa que ha fallat, i aquest punt és el que t'obre pas a una altra experiència. Dic això perquè la conceptualitat dintre del món de l'art genera una direccionalitat diferent. I només voldria fer un matís davant d'això. És a dir, quan l'artista, quan el creador és el posseïdor d'inicial a priori d'una idea que després materialitzarà i formalitzarà, aquest camí de la idea cap a la formalització
s'esdevé el que en mecànica se'n diu un rendiment. Hi ha una pèrdua. Hi ha una pèrdua. Ineludible. Hi ha una pèrdua. Per tant, aquella idea mental, aquella il·lusió, inclús intel·lectual moltes vegades, es converteix en una cosa que no té absolutament res a veure. És un tema de direccionalitat. El meu plantejament és de direccionalitat inversa. És a dir, és l'obra que em transporten a mi una idea i jo escolleixo quin serà el següent pas. I dintre de tot això, doncs és aquest espai que comentava al principi, en el qual la creació es va donant i es va avançant. Segurament, i possiblement més endavant, si segueixo xerrant, ja ho aniré dient, es va donant d'una forma absurda i segurament inútil i més que segur innecessària. Però es dona. I aquí és on diria que hi ha el que per mi seria el món de la pintura i de l'art, si se'm permet estendre-ho així. L'art és algo innecessari. O més ben dit, és algo no necessari. L'art és algo no necessari, però és algo que es dona. L'art és allò no necessari que es dona.